Molt bé, doncs arrenquem. Ja està al Facebook també. Bona tarda, arrenquem el ple extraordinari i urgent d'avui. Hi ha tres punts a l'ordre del dia, però com sempre començaríem fent el minut de silenci per totes les víctimes de tot tipus de violència. Gràcies. Donem inici al ple quan són les 8 i 8 minuts. Abans de tot, doncs, dir que avui hem demanat als partits polítics del plenari i sobretot, doncs, evidentment, als partits de nou govern la necessitat, diguem-ne, de poder fer un ple extraordinari i urgent per presentar tres situacions, diguem-ne, tres projectes i tres realitats urbanístiques que fa molt de temps que s'estan treballant, que amb la possibilitat de treball d'una part amb el confinament i de l'altra quan ha sigut possible que l'equip treballés, diguem-ne, colze a colze per poder-ho tirar endavant. Però la urgència de fer-lo ara és perquè aquest any, excepcionalment, no havia passat mai, les publicacions que es facin ara amb data de dilluns, per exemple, doncs tindrem la publicació i comencen a transcórrer els terminis oportuns. Com és preceptiu, doncs bé, hi ha aquesta necessitat de justificar l'urgència i l'urgència en aquest cas nosaltres l'hem basada en això, en uns projectes que tenen una finalització o d'una part de l'ajuda que arriba, com seria l'eix cívic de la Torreta, a l'any 2021. A Can Massaguer, doncs, també la seva realitat té un conveni signat a finals de 2018, si no recordo malament, on també l'Ajuntament fa uns compromisos de fer unes feines que ara necessitem, doncs, que el temps de transcorri també el mes d'agost de publicació. I el tercer punt, que és la UA20, l'abans del projecte, per la necessitat també de resoldre una situació greu amb la que fa molts anys que arrosseguem i que tenim aquesta necessitat de poder també fer aquest abans de planejament i que, per tant, puguem tirar endavant. Jo, explicada aquesta situació, no sé si algú vol comentar alguna cosa, algú vol prendre la paraula. No? Doncs llavors passaríem al primer punt, que seria, doncs, si s'escau, doncs, l'aprovació del projecte de les obres ordinàries. Senyor alcalde. Sí. Disculpi, primer s'ha de votar la ratificació de l'urgència. D'acord, és cert. Doncs passaríem a votació la ratificació de l'urgència. Perdona, senyor alcalde. No, sí, perdó, eh? No sé si el meu punt amb el de Can Massaguer s'ha de mencionar, sí, ara o després. No, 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 ho farem després, abans, vale, de, vale. Abans del punt. Vale, vale, perdona. Ho tinc present. Vale, gràcies. Gràcies. Doncs passaríem a votar l'urgència del ple. Yolanda Guarino, sí. Xavier del Villar, sí. R
Roser, toca votar. No, Roser, ha votat. És que no s'ha escoltat. Estava tancat el micro. Tens el micro tancat. No, però ara no, està bé. Torno a votar. Roser Moreno, sí. Albert Bassa, sí. Herrera, sí. Carles Fernández, sí. Paco García, sí. Sánchez Cortés, sí. Paco García, sí. Dani Martín, sí. Carlos Marín, sí. Anna Raimí, sí. Raquel Lavó, sí. Jordi Bacardit, sí. Laura Álvarez Estopé, sí. Dani, estàs en silenci. Dani Vall, sí. Marta Pujol, sí. Albert Gil, sí. Aprovada per unanimitat d'urgència. Ara sí, podem passar al primer punt. El punt és l'aprovació inicial del projecte d'obres titulat Projecte Executiu d'Obres Ordinàries de Reforma i Millora de la Segona Fase de l'Eix Cívic de la Torreta. Té la paraula el regidor d'Urbanisme, Xavier del Villar. Gràcies, alcalde. Bé, portem a aprovació la segona fase de l'Eix Cívic. Tots i totes, més o menys, crec que sou coneixedors i coneixedores de que l'Eix Cívic va iniciar fa uns anys la seva primera fase, que està just tocant el que és l'escola de la Torreta. I en aquest cas doncs, estem portant a aprovació el que és la segona fase, que realment és un projecte que fa molt temps que s'hi està treballant des de la casa. És cert, s'ha treballat des de diferents equips de govern també, en diferents èpoques. Per tant, això no deixa de ser una mica una culminació a tota aquesta feina que s'ha estat fent en aquests darrers anys des de l'Ajuntament, des de la casa, amb diferents persones, però al final em sembla que tots amb la mateixa finalitat, que és al cap i a la fi donar-li la forma, donar-li vida en aquest espai tan important i tan interessant i tan reclamat, per altra banda, també pels veïns del barri de la Torreta. Tothom sé que teniu la presentació. De fet, la setmana passada ja vam tenir dimarts passat, no recordo ben bé quin dia era, vam tenir una reunió amb els partits polítics, amb els representants de cada partit representat al plenari, doncs, per veure el projecte. Sí que és veritat que abans de que aparegués tot el tema del Covid, tot el confinament, l'estat d'alarma, etc., ja havíem establert unes reunions informatives amb algunes entitats del barri. En primer lloc, vam tenir una reunió informativa a principis de març, abans que passés tot el que va passar, amb l'Associació de Veïns de la Torreta. Els hi vam ensenyar el projecte, els hi vam ensenyar la idea que tenim per aquest espai i ho vam valorar positivament. De fet, ens van estirar les orelles perquè anem tard. Però bé, ho van valorar positivament. Realment ens va agradar la seva reacció. I també una altra de les entitats amb les que hem tingut una presentació formal va ser el Passebre Vivent de la Torreta, l'entitat d'allà del barri, que utilitza aquest espai per fer-hi la seva activitat cada Nadal. Jo no sé, com tots sé que teniu les imatges i que teniu present el projecte, però per fer una breu explicació de cara a la ciutadania que ens estigui veient, no sé si podem compartir pantalla i explico quatre imatges, quatre traços del que és el projecte. No sé, no ho he fet mai, això, compartir pantalla, eh? Disculpeu-me. Em diu que l'anfitrió em va de donar... Albert, li has d'autoritzar a compartir pantalla. Entenc que ara ja està. Ara ja pots. Hauries de poder. Sí, aquí, ja. Si faig això... Un moment, eh? No sé si ho veieu. Es veu? Sí. Val. Per dir-ho amb grans traços, eh? Perquè ens entenguem, l'espai és aquest que hi ha aquí just davant de l'escola.
Aquí tenim l'Escola de la Torreta, aquí tenim Can Tàpies, aquí tenim el Centre Cultural. Realment és un espai que vertebra, ha de vertebrar aquests tres equipaments que hi tenim aquí. És un espai que també és de pas. L'eix cívic, en el seu dia, quan es va formular, o les idees que hi ha sobre els eixos cívics, és que siguin uns espais de pas, de gaudi per la ciutadania, amb diferents opcions. En aquest cas tenim l'opció escolar i la cultural i la social. I en aquest cas, doncs, el que portem a aprovació és aquesta zona d'aquí, diguem-ne, per dir-ho d'alguna forma així que ens entenguem, és l'espai que seria el parc d'aquesta zona de l'eix cívic. És molt important aquesta zona justament per això, perquè hi tenim una escola just davant, de la qual se'n podrà beneficiar també els nens i nenes i les famílies que portin els seus fills i filles en aquesta escola, però també com a espai de lleure, d'esport i de gaudi, doncs, a totes les persones del barri. A més, està ficat en una situació molt cèntrica en el barri. Per tant, la intenció és que tothom en pugui gaudir, sigui l'edat que tingui. En aquest aspecte, una miqueta així en gràfic, des de l'escola que tenim a dalt, doncs, tindríem diferents zones per diferents usos, i tindríem una zona amb un parc infantil pensat per a nens i nenes de 3 a 8 anys, que és la zona que queda més anclada tocant el centre cultural. També hi ha una zona de xupluc i ombra que donarà servei tant per la zona del parc, per la zona d'aquesta segona fase de l'eix cívic, com també donarà a xupluc i aquesta ombra a la zona, a la primera fase d'aquest eix cívic, i que també donarà ús a les famílies que vagin a recollir els nens i nenes a l'escola. També hi ha una zona de gimnàs urbà, que és la zona que queda més tocant, perquè ens entenguem, tocant al cap. És una zona de gimnàs urbà, que són aquests aparells que hi ha per fer moviment de braços, de cames, etc. Hi haurà també una zona esportiva, on hi trobarem una cistella, una porteria, unes pistes de ping-pong, doncs, per utilitzar a nivell esportiu aquest espai. I llavors també s'ha pensat una zona recreativa per nens i nenes de més de 8 anys, doncs, que ja els hi vagi una miqueta més la marxa, per dir-ho d'alguna forma, i hi ha, doncs, algun joc d'atrapar, hi ha una zona de tobogans, etc. I això que veieu aquí a l'esquerra, que posa bar, no és que hi muntem un bar, no és que hi anem a fer ara cap bar, però sí que es prepararà, es farà una preinstal·lació, es prepararà, perquè si el dia de demà mai algú pensa que pot ser bo que aquí hi hagi, doncs, un quiosc, em refereixo a la típica guingueta, per exemple, de vendre gelats o de vendre refrescos o una xurreria, etc, doncs, que ja estigui preparat, perquè si el dia de demà es vol donar aquest servei, doncs, que tinguem aquesta preparació ja feta, aquest servei dintre del que és l'eix cívic. L'eix cívic, doncs, és això, és un eix literal que va des de Can Tàpies fins al final de l'escola. Aquí tenim aquest factor important de trobar-se enmig d'aquests tres equipaments bàsics del barri. I aquí tindríem, doncs, les mobilitats i les funcionalitats que té aquest eix cívic a l'hora de donar servei en aquests equipaments. En aquest dibuix el que hi trobem és aquesta part d'aquí. Això ja existeix, és una zona d'ombres que hi ha just davant de Can Tàpies, entre Can Tàpies i el Centre Cultural, que és una estructura metàl·lica on hi havia unes fustes. S'ha utilitzat aquest motiu per duplicar-lo en aquesta zona d'aquí, per donar-li tota aquesta transversalitat, per donar-li tota aquesta continuació a el que és el passeig. Això és el que deia abans, que és la zona on donarà aixopluc i on donarà ombra, tant a la zona del parc, a la zona de baix, com a la part superior, per donar aquest aixopluc o aquesta ombra, doncs, a les persones que vagin a recollir la canalla a l'escola. Llavors, aquest element és el que ens fa que s'uneixi tot el passeig en una sola peça. Aquí tornem a tenir, doncs, més moviments dintre del propi eix. Dintre de l'eix també, no sé si es veu la mà, es veu el cursor? Sí? Val.
aquesta peça d'aquí, aquesta peça d'aquí, el que estem intentant generar, que independentment que la gent tingui aquest pas per aquí superior, també crear uns fluxos de pas per tot el parc que puguin anar de dalt a baix i que pugui fer un circuit circular. Aquí és el que és l'esquema que us he explicat abans, doncs, posat a sobre del mapa, les zones de xupluc aquí dalt, el que seria la preinstal·lació aquesta del bar, la guingueta, el quiosc, o com ho vulguem dir, que estaria aquí més tocant a la zona del centre cultural. Aquí a la part esquerra hi trobaríem la part infantil, aquesta de 3 a 8 anys. Tindríem aquí la zona recreativa de més de 8 anys, just aquí i en aquesta zona d'aquí, en el talús. Aquí trobaríem aquella zona esportiva on hi haurà la cistella, la porteria, les taules de ping-pong, i la zona de gimnàs urbà que parlàvem abans estarà situat en aquesta part d'aquí. Bé, aquí hi ha unes imatges que són orientatives, eh? Evidentment és pensar com podria quedar tot plegat, però perquè ho veiem tot molt millor, jo crec que hauríem d'anar en aquests muntatges d'aquí. Això és la realitat que hi ha actualment, això és el passeig que hi ha a la zona, a l'eix cívic, a la fase 1. La fase 2 començaria d'aquí cap avall i en aquest aspecte no sé si a la compartició de pantalla es veu gaire bé, eh? El traç és gris i no sé si es veu gaire bé, però després hi ha unes imatges. Aquí vindria doncs, tot aquest altell, tot aquest cobriment que serà, en una part serà mitjançant unes lones perquè sigui impermeable i en un moment de pluja o de mal temps es pugui resguardar una persona aquí sota, i hi haurà una altra zona que serà més verda, on hi haurà unes plantes d'aquestes, ara no sé com es diuen, aquestes filaderes que s'enfilen, trepadores, gràcies. I hi haurà aquesta part més natural on també donarà ombra, però entrarà, diguem-ne, el parc aquí sobre. En aquesta part d'aquí hi trobaríem la zona que hi ha actualment de joc, que està, evidentment, ja sabem que està obsoleta i que està malmesa. Aquí hi entraria tota la zona de jocs esportius, en aquesta zona aquí. I en aquest muntatge, tal com està la foto, no es veuria la zona del gimnàs urbà, però el tindríem, diguem-ne, quasi des d'on ho estem veient nosaltres ara mateix. El que sí que es conservarà són la renglera d'arbres que hi ha a tot el voltant, a tot el voltant aquesta renglera d'arbres es manté, i llavors el que es fa és plantar-hi alguns altres elements, alguns altres arbres per aquí al mig, per donar ombra a tot aquest espai. I més enllà d'això, aquí tenim l'altra zona, al costat del centre cultural, on hi tindrem tot el que és el sorral, la zona de jocs pels nens més petits. Aquí ja es crea tant aquesta escala que ja està creada a dia d'avui com aquests graons que hi ha aquí, tipus, perquè ens entenguem, una minigrada, perquè doncs, si la canalla està jugant per aquí, doncs els pares, mares, els avis, qui sigui, doncs puguin estar aquí asseguts amb un ull ficat als nens i l'altre doncs, xerrant, i poder tenir aquesta zona també aquí de seure. Això és la zona del talús, la zona de baix, on hi ha la zona de jocs per nens i nenes més grans, on hi trobarem doncs, un nou accés per aquí que pujarà i creuarà aquesta segona fase per aquest accés. I llavors aquí tindrem un joc per nens i nenes una miqueta més grans, que és un tobogant d'aquests metàl·lics que segur que n'hem vist tots per altres pobles, que són uns tobogans bastant grans. Ara, de memòria, no ho sabria dir, però diria que aquest crec que són 6 o 8 metres de llargada, i llavors hi hauria una peça aquí per poder enfilar-s'hi. En definitiva, estem parlant de tot això d'aquí. Això és la zona del tobogant que estàvem veient ara. Estem parlant de tota aquesta zona d'aquí. Al final, el que estem buscant és el que deia al principi, és trobar una zona de lleure, una zona esportiva, també una zona de relax, una zona de gaudi de l'entorn, una zona que és molt cèntrica en el barri i que volem, i així esperem que sigui, que la gaudeixi tota la ciutadania de l'edat que sigui. I aquí ja tindríem el que és ja el plànol ja ficat a sobre del terreny. El que parlàvem aquí doncs, és això, aquesta baixada aquí amb aquest tobogant
per aquesta canalla més petita de 3 a 8 anys, és un tobogan d'aquests més curtets i més ample, per tal que puguin tenir aquest tobogan. El que hi ha aquí en aquest espai són jocs també per nens i nenes de 3 a 8 anys, amb la importància, i això és una de les coses que sí que posem molt èmfasi, és que volíem que algun dels jocs o alguns jocs poguessin tenir un factor extra als altres, com pot ser que siguin jocs adaptats o jocs accessibles per a qualsevol tipus de nen i nena. En aquest cas, el joc que hi ha aquí és un joc que hi barreja aigua, sorra i diferents habilitats, que és 100% accessible. I dintre del gronxador aquest que hi ha aquí, que hi ha les dues típiques cadiretes, un és el gronxador clàssic, perquè ens entenguem, la base i les cadenes, i l'altre sí que és una cadireta amb un cinturó perquè també sigui accessible a tothom. Llavors es crea aquest passeig d'aquí, el que deia, hi ha tot el que és la façana d'aquí i tot el que és el passeig d'aquí al voltant perquè es faci aquest passeig circular, però també es crea aquest transversal d'aquí que donarà servei o donarà ajuda a les petites escales que trobem actualment aquí. Llavors es podrà creuar per dos llocs diferents. Aquest passeig també tot s'està pensant o s'ha pensat perquè sigui accessible, perquè qualsevol persona amb un cotxet, amb una cadira de rodes, amb mobilitat reduïda, pugui passejar per tot aquest entorn i, per tant, aquest passeig també ho és així. I aquí, a la part dreta, hi trobem el gronxador, el joc, per nens i nenes de 8 a 12, bueno, una miqueta més grans, que és el perquè ens entenguem, i els que som pares, quan digui això sabrem exactament el que vull dir, és el típic castell trepador amb cordes, amb plataformes, etcètera, etcètera, que els nens pugen baixes, s'enfilen, es tiren per la barra de bombers, etcètera, etcètera. El trobaríem en aquesta zona d'aquí. Llavors, en aquesta altra zona central és on hi trobem la zona més esportiva, on hi trobem la mitja pista de bàsquet, la mitja pista amb la porteria, futbol, handbol, etcètera, i les dues taules de ping-pong. Tot això amb els arbres que s'incorporaran en tot l'entorn perquè vagin donant ombra a tots aquests espais. I en aquesta punta d'aquí és on hi trobem tots els elements del gimnàs a l'aire lliure, d'aquest gimnàs... Normalment aquests tipus d'elements, aquests gimnasos, tothom hi pensa en la gent gran perquè hi vagi a fer esport, però també serveixen per fer estiraments i per fer altres exercicis. No cal ser una persona gran, una persona de tercera edat per utilitzar-los. I són elements que són rotatius i que t'ajuden a la mobilitat de les extremitats. I llavors a la part d'aquí és on trobaríem en el talús, aprofitant aquesta pendent que té el talús, doncs per introduir aquests jocs de pujada i baixada mitjançant aquest tobogan i les peces que s'hi afegiran. Una imatge gràfica que pot canviar algun element. Per exemple, el joc és el que és el castell aquest de fusta, no és exactament així, però perquè ens entenguéssim, tot el que és aquest arc que he estat parlant, que és la duplicitat de l'arc que hi ha a l'altra zona de l'eix cívic, doncs seria aquest d'aquí. La meitat, com us comentava, coberta per un tipus de lona o per un tipus d'element que no deixi, que no permeti la filtració d'aigua perquè la gent que estigui esperant a la canalla a l'escola pugui estar aquí sota en un moment, en un dia de pluja o de mal temps. I llavors aquesta meitat d'aquí és el que parlàvem, que és on hi ha la zona més natural on s'enfilaran aquestes plantes i donaran ombra a tota aquesta zona de descans i a la zona de passeig que fiquem aquí baix. Una de les coses també a destacar és el tema de la il·luminació, que és il·luminació LED. Evidentment, a dia d'avui no ens podem plantejar muntar-ho d'alguna altra manera que no sigui un element que sigui durador en el temps i que ens permeti també una reducció en els consums. Tota la il·luminació està involucrada, està introduïda en els propis arcs d'aquesta pèrgola i llavors de cada columna, aquí no es veu, però de cada columna sortirà, com aquí, una altra columna més alta on hi haurà el plafó que il·luminarà tot el que és la zona de jocs, la zona esportiva, etc. Per tant, quedarà tot il·luminat al voltant del parc. Com també, no sé si hi ha una altra imatge,
No, aquesta no. També tot el que és la barana que farà tot aquest recorregut, tot aquest camí longitudinal, bueno, tot el camí aquest circular a tot l'eix cívic, doncs el que és la barana també està feta amb aquest format i també la il·luminació està integrada amb tota la barana. Per tant, tindrem il·luminat tot el camí, tots els espais per on la gent pugui caminar de nit, doncs estarà tot ben il·luminat per aquests elements. Aquesta visió la fem des del talús, perquè ens entenguem. Allà al fons hi tenim l'escola, aquí a l'esquerra tenim Can Tàpies. Aquest és el traç longitudinal, el transversal, que crearem nou per creuar el que és el parc. Aquí ens quedaria la zona infantil de 3 a 8 anys i aquí la zona de nens una miqueta més grans, de 8 cap amunt. I llavors, doncs, això, ho fem tot pla, tot que sigui accessible, amb ombres, il·luminat i amb zones de descans. Se m'han acabat les imatges. Bàsicament, jo crec, i els hi deia, l'altre dia comentant-ho amb els companys regidors i en el seu dia comentant-ho amb els companys de l'Associació de Veïns i del Pessebre Vivent, jo els deia, ostres, poder realitzar un espai així on tothom hi té cabuda, una zona d'oci, una zona de descans, una zona de relax, una zona on els nens es poden, poden córrer, poden jugar, on es pot fer esport, tan a prop i tan cèntric i tan a prop d'aquests tres equipaments, és una joia. Jo que sóc usuari, tinc un nen de 10 anys i que sóc usuari de parcs, doncs segurament seré usuari també d'aquest, perquè realment, doncs bé, em va agradar molt la reacció que van tenir tant l'Associació de Veïns com l'Associació del Passera i Vent, com també la reacció que van tenir l'altre dia els companys regidors, dels quals sí que és veritat que alguns de vosaltres vau fer alguna apreciació i això la projectista doncs s'ho ha... S'ho ha apuntat perquè són variacions tan petites que un era el plantar un arbre en comptes de tenir-lo aquí, posar-lo aquí perquè fes ombra aquí. Vull dir que són coses de detalls que bé, això la Laura, la projectista, doncs ho va prendre nota i bé, tot és benvingut. Principalment és això, és una obra, un projecte que em sembla que a tots ens agrada veure'l fet realitat, que el barri és molt, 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 molt demanat i que segurament doncs, estarà molt contents de que per fi el portem a aprovació i veure el fet realitat aviat. I no m'enrotllo més, que porto ja molta estona parlant. Gràcies. Xavi, si ens treus el compartir la pantalla, que així ens podem... O bueno, si el vols deixar així, no sé. Ah, vale, és que no ho he fet mai, això, eh? Ara? Sí, vale. Gràcies. No sé si algú vol prendre la paraula, suposo... Bueno, jo molt breument. Com ha dit el Xavi, doncs, és un projecte que s'esperava, no? De molt, i està superbé que finalment es faci. I amb aquestes ganes de que es faci, doncs, la pregunta, no? que s'ha de fer, de quan es preveu, sé que no, l'altre dia no em vas poder donar una data exacta, però almenys... dintre de quins mesos preveus que es comencin les obres, no? I si no m'equivoco, vas dir que la durada era de 6 mesos, no? I més o menys, on calcules que entrarà en quin trimestre de l'any entrarà el començament de les obres? Sí, la intenció és que el 2021 sigui una realitat. De fet, quan ho vam presentar a l'Associació de Veïns i al Passera i Vent, els hi vam dir així, i l'altre dia també us vaig dir que la intenció és fer-ho el 2021. En quant al termini de finalització de l'obra, la projectista calcula que són uns 6 mesos, sempre i quan, doncs, evidentment, no ens plogui més del que ens agradaria per endarrerir les obres i tot plegat, però en principi ella preveu que en 6 mesos hauria d'estar finalitzat. Gràcies. Veig que també ha demanat la paraula al Paco García Lorenzana. Endavant, sisplau. Gràcies, senyor alcalde.
A veure, incidir en alguna de les coses que vam comentar l'altre dia quan vau fer la presentació als grups polítics. El nostre vot, evidentment, serà favorable perquè aquest és un projecte que també vam treballar nosaltres els mesos que vam estar a govern. És cert que una de les coses que vam dir era precisament aquest problema de l'ombra a la zona infantil a les tardes. Un altre tema que vam comentar en aquell moment és que no es preveu cap punt de llum i de potència en alguns punts del parc per tal que es pugui aprofitar l'espai doncs, per fer altres tipus d'activitats culturals o de la festa major, és a dir, on podem endollar uns altaveus o unes llums addicionals que necessitem, un equip de música, i això crec que també s'hauria de tenir previst, sobretot perquè tenim unes pistes esportives que es podrien utilitzar per fer algun tipus de torneig. Sobre el tema de les pistes esportives, evidentment la decisió que s'ha pres del model de pistes esportives evidentment és una de les opcions que hi havia. Té les seves avantatges, també té els seus inconvenients, que no tenim una pista completa que puguem utilitzar per fer algun tipus de competicions o algun tipus d'activitats. Té altres avantatges, però bueno, aquí hi havia més possibilitats. Un altre dels temes que vam comentar en aquella reunió és que el punt que està previst en el projecte de quiosc barra bar o bar barra quiosc, jo continuo dient que és un lloc difícilment accessible. Igual estic equivocat, però crec que allà tocant el talús és un lloc on serà complicat que es pugui instal·lar un quiosc o es pugui instal·lar una guixeta d'aquestes típiques de gelat. I després sí que hi ha dos temes que crec que podrien servir per acabar d'arrodonir aquest projecte. Un d'ells és que tenim un problema, l'eix cívic és un eix de passeig i de circulació, i tenim un problema greu. És cert que hi ha una tercera fase, que seria l'actuació davant del centre cívic de Can Tàpies, però a l'actualitat, ara mateix, la circulació entre el carrer Josep Torelló i el carrer Ramon y Cajal amb una cadira de rodes o amb un cotxet de nens és força complicat perquè precisament a l'àmbit d'actuació de la segona fase de l'eix cívic és on acaba la part, diguem-ne, encimentada i asfaltada en el sentit ampli de la paraula i per connectar la propera zona que tenim amb formigó, doncs hi ha tot un espai de terra amb pedres que és de difícil circulació i crec que igual amb una mini intervenció es podria solucionar com a mínim per garantir de moment la circulació entre els dos carrers, que és la idea bàsica de l'eix cívic. I després un altre tema que no vaig comentar en aquella reunió perquè no hi vaig pensar en aquell moment, però que també crec que seria important per acabar d'arrodonir aquest espai, que és l'actuació sobre la plaça, que en realitat és la coberta del centre cultural. És a dir, ara fem unes grades d'accés a un lloc que no podem accedir perquè té tota una sèrie de problemes. I crec que s'hauria de preveure, no sé si dintre d'aquest projecte o en un projecte paral·lel, però que s'executi més o menys al mateix temps, l'adequació d'aquest espai, el que també ens podria donar lloc per tornar a obrir el local interior i per facilitar la dinamització dels joves del barri. Crec que aquests, els primers són aspectes més tècnics del projecte, crec que aquests dos últims aspectes, la connexió amb cotxet, cadira de rodes i pensar en l'actuació sobre aquest espai, crec que són dos temes importants que hauríem d'entomar o que s'haurien d'entomar en algun moment. I després hi ha un altre tema que és el cost de l'obra. No em queixo del cost, sinó crec que per les partides que tenim previstes fins a aquest moment, i si jo no he fet malament els números perquè sóc de lletres, que teníem acumulat un pressupost d'inversió de 200.000 euros i poc, més 90.000 euros
previstos en el pressupost d'inversions del 2020, l'obra puja a 297.000 euros i 360.000 euros amb els impostos corresponents. Vull dir, suposo que estigui previst de complementar aquests imports en algun moment, perquè, evidentment, malgrat que baixi segurament la licitació, alguna baixada n'hi haurà, dubto molt que que arribem als 290.000 euros, que, si no vaig equivocat, és el que tenim previst en aquests moments. Gràcies. Gràcies. No sé si algú més vol intervenir. Si no, Xavier, si vol respondre. Disculpeu-me, no veig a l'Emília. No sé si us han dit alguna cosa, si se li ha desconnectat Carles o Paco. No sé si us ha dit alguna cosa. No m'ha dit res. No? No. Doncs ara pregunto. Vale, és com si se li hagués desaparegut i no estigués ara mateix connectada. Perdoneu, que ho dic per aquí perquè ara ho... Gràcies. Xavier del Villar, si vols... Sí. Puc estar d'acord amb moltes de les coses que dius, Paco. En veritat hi estic. Sobre el tema aquesta preinstal·lació de la guingueta, sí que és veritat que es queda en una zona que està molt a prop del talús. Sí que és veritat que per la part de dalt no té accessibilitat a nivell motor, a nivell de vehicle, però jo entenc que a dia d'avui, sense ser-ne un expert, però hi ha guinguetes que són d'aquestes muntables, desmuntables, que venen per peces, i entenc que en algun moment donat, si la guingueta vingués sencera, allò prefabricada ja, des del que és el camí de sota amb una grua, és fàcilment accessible. En tot cas, arribat el moment, veuríem quin tipus de guingueta també, a qui li pertoqui, veuríem quin tipus de quiosc, de guingueta, hi arribaria, però segur que solucions també segur que en trobarem. Pel tema de l'accessibilitat d'això, d'aquesta tercera fase, de la zona aquesta de Cantàpies, estic completament d'acord, de fet, amb l'associació de veïns, amb vosaltres, amb els companys de govern, també n'hem parlat alguna vegada. Realment el que falta en aquest tram, sense fer-hi una gran inversió, el dia demà, si pensem que aquesta fase 3 ha d'anar més enllà i reformular tot el que és davant de Cantàpies, doncs a qui li pertoqui ja s'hi posarà bé. Però realment ara mateix, per justament evitar que no tingui problemes d'accessibilitat i que es pugui creuar de punta a punta de l'eix, el que requereix és fer-hi un planxer de formigó a la peça que falta, que això amb els companys hem de mirar a veure de quina manera ho podem fer i si pot ser el més aviat possible, doncs també ho faré, perquè som coneixedors que hi ha aquesta mancança. El terra davant de Cantàpies és de pedra i de sorra. Llavors, algú amb un cotxet, amb una cadira de rodes o amb mobilitat reduïda, doncs li és complicat creuar per allà i ja no explico si està plovent. Estic completament d'acord. S'ha de buscar una solució i entenc, i vull entendre, i vull pensar que pot ser també relativament senzilla fer-la. Amb el tema de les grades, bueno, d'aquests graons que pugen cap al sostre del Centre Cultural de la Torreta, tens tota la raó. El sostre aquest és un problema, ja va ser un problema ja de bon inici de com es va fer, perquè el terra aquest no era, al meu entendre, és una opinió completament personal, però aquest terra va afavorir que es trenquessin unes peces, que hi hagués vandalisme, inclús en algun moment vam arribar a veure que hi havia vehicles enfilats allà a sobre i aquelles peces no estaven, evidentment, adaptades per aguantar aquest pes. El cotxe o la moto no havia d'estar allà, evidentment. És un problema no tenir aquest sostre en condicions, perquè ens permetria, com bé dius, poder donar una sortida al que era el K1, al que era l'espai jove de la Torreta, que estava situat allà dalt. Jo ara sóc regidor d'urbanisme, però en el darrer mandat vaig ser
regidor de Cultura i de Participació Ciutadana, i sé el que és patir que estigui aquest espai tancat. I realment és una preocupació i és una cosa que haurem d'abordar en un futur, però evidentment queda fora d'aquest projecte. El que passa que bé, no per això no hem de deixar de posar-li l'ull i de tenir-ho present, perquè arreglar aquesta terrassa, que després ja veurem com s'arregla, què s'hi fa i quin cost té, però realment és la solució perquè s'obrin les sales de dalt amb seguretat del centre cultural, estic completament d'acord. Però ara mateix el projecte és el que és, l'in d'allà, i llavors això ja vindria a ser, diguem-ne, pantalla siguiente, és mirar a veure què s'hi pot fer allà dalt. Pel tema del cost del projecte, sí, és veritat que hi ha aquesta diferència i, evidentment, haurem de buscar aquest finançament, que el trobarem i el trobem i sabem com fer-ho per poder-lo fer realitat. Sí, és veritat. No sé si m'ha deixat res. D'acord. Alguna intervenció més? Doncs ho ha dit el Xavi en la seva intervenció, però és de destacar aquest eix cívic. S'ha parlat i se n'ha parlat fa molt, molt de temps i n'hem estat parlant amb diferents etapes i diferents governs. És cert que en un moment donat també va sortir el tema de la possibilitat de la teulada, d'aquesta reparació lligada en aquestes obres, però aquesta teulada queda fora del sector de les obres i, per tant, és una actuació que s'haurà de fer, com deia el Xavier, d'una altra manera i també per acabar buscant una solució tècnica a aquella teulada. N'hem d'aprendre d'aquestes coses que a vegades... Perdoneu un segon, que és que l'Emília m'està demanant entrar. Vale, em sembla que ja s'està connectant. Perdoneu, eh? Doncs això. Emília, benvinguda de nou. Doncs això. La realitat és que hem de veure com es treballarà aquell espai, també tenint present que fa un temps, quan ho vam estar mirant, en el mandat anterior ens van sortir uns problemes tècnics per poder fer aquella actuació. Tant de com estava el centre cultural, i bé, ara acabem aquest tros i segur que haurem de començar a treballar amb com reparem la teulada. I si més no, encara que sigui una teulada que potser fins i tot no pugui ser tot el funcional que nosaltres voldríem i que tots desitjaríem, com a mínim sí que ens servís perquè fos una sortida d'emergència pel local, que si no ara mateix no podem fer servir. Bé, és una feinada que sembla que quan veus així sobre d'un paper és molt ràpid d'explicar i de veure, però aquí hi ha moltes hores de molts regidors i de dos governs, de tres governs. Per tant, bé, avui posem la primera passa perquè això pugui ser una realitat, no? Per tant, jo crec que ens n'hem de felicitar a tothom i sobretot felicitar doncs els regidors i regidores que ho han portat i els tècnics i tècniques de la casa que han fet possible que a dia d'avui arribem a aquesta votació, no? No sé si algú vol dir alguna cosa més. Doncs passaríem a votació. Yolanda Guarino, sí. Xavier del Villar, sí. Roser Moreno, sí. Albert Bassa, sí. Ainhoa Herrera, sí. Carles Fernández, sí. T'has sentit o no? Disculpeu, era l'àudio. Emília Sánchez Cortés, sí. Ah. Disculpeu. Paco García, sí. Dani Martín, sí. Dani Martín, sí. Ana Raimí, sí. Raquel Vilardebó, sí. Jordi Bacardit, sí. Laura Álvarez Estopé, sí. Dani Vall, sí.
Marta Pujol, sí. Albert Gil, sí. Doncs aprovat per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia és el punt de la modificació puntual del Pla General del Pla d'Ordenació Urbana de la Roca, detallada en el sector SPR3, Can Massaguer. Aquí, la regidora Anna Raimí, en el seu dia, doncs, havien tingut alguns interessos familiars i es pren la decisió, parlada i consensuada amb la senyora Raimí, que en aquest punt ella no intervindrà ni en el debat ni en la votació. Prefereix ja no haver-se d'abstenir amb una abstenció, sinó que directament ella no farà la votació del punt. D'acord? O sigui, serà com si en aquest punt ella no hi és. D'acord? No sé si algú vol comentar alguna cosa. He dit SPR i és SPI. Disculpeu-me, SPI3 Can Massaguer. Doncs, si us sembla... Sí, sí, senyor García Lorenzana. Sí, gràcies, senyor alcalde. No, res. Simplement el que volia és agrair la feinada que han fet els serveis tècnics i jurídics d'aquesta casa per resoldre i per donar els diferents passos per resoldre tota la problemàtica que teníem en Can Massaguer. I ho faig extensiu al punt següent per no tornar a intervenir, que és també tot el tema de l'ordenació de l'antiga unitat d'actuació número 20. Simplement agrair la feina que han fet els serveis tècnics i els serveis jurídics. Gràcies. Doncs li agraeixo molt perquè és el que diem. Vull dir, en aquest sentit s'ha fet un esforç exagerat per part de tots els tècnics que els hi han tocat, però l'arquitecte municipal i la cap dels serveis jurídics de l'àrea de territori ha sigut brutal i també ens afegim a aquest agraïment. Xavier del Villar, el regidor d'Urbanisme, té la paraula. Gràcies, alcalde. Bé, jo, evidentment em sumo a l'agraïment i a la felicitació als serveis tècnics i jurídics de la casa, perquè realment, com comenteu, és una feinada titànica que han fet i realment aquest esforç doncs, avui es veu compensat amb l'aprovació d'aquesta modificació puntual. Realment és un tema, igual que abans ha sigut molt gràfic i presentar un projecte sempre és molt més amè, molt més gràfic, aquest és un tema tan dens i tan tècnic que intentaré explicar-ho de la manera més planera que en sé i que entenc que puc fer. En primer lloc, doncs, per posar una miqueta en context, la casa, l'Ajuntament, es va rebre un recurs del contenciós administratiu, per tant, de la Junta de Can Massaguer, que fins llavors doncs, a la casa no érem conscients, o la majoria dels que hi havia aquí no eren conscients de que aquest desenvolupament del desenvolupament d'aquest sector no estava finalitzat. Arrel que es va interposar aquest contenciós, doncs el que es va fer, es va requerir un estudi tècnico-jurídic per veure la situació real que tenia, la situació urbanística real que tenia aquest sector. Per la gent que ens estigui veient i que no sàpiga el sector que em va seguir, per entendre'ns, no és només això, però per entendre'ns és el sector que hi ha allà dalt a les botigues a Rocaviles i és molt més gran, però perquè ens entenguem i perquè tothom se situï. De les consideracions d'aquest estudi que es va encarregar, es va concloure que el més adient era articular la finalització del desenvolupament urbanístic d'aquest sector mitjançant la redacció d'un conveni. Conveni que crec recordar, ahir en parlàvem, amb la reunió que vam tenir amb els companys regidors, un conveni que es va signar el 2018 i un conveni urbanístic doncs, que feia doncs, blindar les obligacions que tenia pendent a la Junta en aquest sector. Un dels compromisos que va agafar o que va assumir l'Ajuntament en aquest conveni, doncs, va ser en primer lloc la redacció i la tramitació
d'una modificació puntual d'ordenació detallada, que és això que venim avui a aprovació, de conformitat amb els pactes, amb un dels pactes que hi havia en aquest conveni. Aquesta modificació el que ha de fer, dit així bàsic i ràpid, és regularitzar tota una sèrie de desajustos que s'han anat produint amb el pas dels anys entre el planejament vigent i tots els seus instruments de gestió amb la realitat executada, amb el que tenim realment a dia d'avui allà, que és palpable. Aquests desajustos venen derivats de tot el que són projectes de caràcter supramunicipal. Posaré alguns exemples que són molt, molt clars i molt visuals. Per exemple, el tren d'alta velocitat, el TGV, que ens creua justament per allà. Hi ha altres temes que no són tan visibles però que estan planificats, com pot ser les calçades laterals, el quart cinturó, que ens ve a petar també en aquest sector. O, per exemple, requeriments que en el seu dia va fer el Departament de Comerç de la Generalitat de Catalunya a Roca Village per l'ampliació de la seva activitat, que es va traduir, per exemple, en fer un vial d'accés directe al centre comercial. Si sortiu, perquè ens entenguem, si sortiu de la P7, que anem a petar la rotonda aquella tan grossa que compartim amb Cardedeu, allà s'hi va fer, fa relativament poc, s'hi va fer un vial directe d'accés en el centre comercial. Per tant, tots aquests projectes supramunicipals han anat a petar en aquest sector i han fet que hi hagi una sèrie de desajustos. El que pretenem amb aquesta modificació, en definitiva, és regularitzar tota aquesta situació i estipular o establir com s'ha de tancar el sector i definitivament i ja poder tancar tots aquests anys de mal de caps. Les obres que queden pendents de fer d'urbanització estan situades a la part sud-est, perquè ens entenguem, a la zona que vindria, no és exactament exacta, però les obres que vindrien de l'AVE cap avall, de l'AP7 i de l'AVE cap avall, la zona sud-est, que són les que estan afectades justament per l'AVE i per la inundabilitat també del riu Mugent. Aquesta modificació el que preveu és una nova proposta d'ordenació, evidentment diferent a la que hi havia al pla parcial i al projecte d'urbanització, per respectar totes aquestes afectacions, com també les afectacions que té d'inundabilitat pel riu Mugent. També efectes del riu, el que pretenem també és preservar tot el que és l'entorn paisatgístic i tot el valor mediambiental que hi ha a l'entorn del riu Mugent. I, per altra banda, també el que marca o el que s'estableix són aquestes fases d'urbanització, reconeixent que la primera ja està esgotada, que és la que té relació amb la part nord-oest. Per entendre'ns, per dir-ho així pla i clar, a tota la zona comercial que hi ha a la part nord. I la segona és la que queda pendent, que és la part sud-est, que és on hi ha tota la zona de la zona verda, zona de serveis, etc. No sé si cal llegir el... He intentat fer una explicació així bastant amena, No sé si cal llegir els acords, senyor secretari o senyor alcalde. Jo els llegiria, en principi sabem el que aprovem, però com la gent... jo et diria que si pots els llegeixis, els acords, cap problema. I així també la gent té coneixement del que portem a aprovació. Doncs els acords són, primer, aprovar inicialment la modificació puntual del Pla General de la Roca del Vallès amb ordenació detallada del sector SPI3 que en Massaguer, redactada per la societat TGA Torres Graner, els senyors Ricard Torres i Montagut i Jordi Graner Font com a arquitectes i la senyora Trini Capdevila Fígols com a advocada. En segon lloc, sotmetre el document de modificació puntual del Pla General de la Roca del Vallès amb ordenació detallada del sector SPI3 que Massaguer, a informació pública pel termini d'un mes, de conformitat amb l'article 85.4,
i la disposició addicional desena del TRLUC mitjançant la publicació dels acords adoptats al tauler de dictes de la corporació, al web municipal, al butlletí oficial de la província de Barcelona i a un dels diaris de més difusió de l'àmbit del municipi, d'acord amb l'article 23. En tercer lloc, acordar que les tramitacions i llicències en l'àmbit de modificació regiran per allò previst en els articles 73.2 i 100.2. En quart lloc, desestimar en la seva totalitat l'al·legació formulada per la mercantil Inmonau S.A. i estimar les al·legacions formulades per la Junta de Compensació del Pla Parcial SPI 3 Can Massaguer de la Roca del Vallès, a excepció de la petició d'incorporar la normativa a la possibilitat de que les parcel·les no edificades es puguin destinar de forma transitòria a l'ús d'aparcament, la qual és objecte de desestimació, segons les consideracions manifestades en la part expositiva d'aquest acord. En cinquè lloc, recaptar informe de l'Agència Catalana de l'Aigua en virtut de la resolució TS 2299 del 2019 de 3 de setembre, emesa per l'OTA. Sol·licitar, en sisè lloc, sol·licitar informe de conformitat amb els articles 85.5 als organismes afectats per la raó de les seves competències sectorials, que són els següents: ens d'abastament d'aigua Ter Llobregat, ATL, Servei de Secretaria de la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, la Direcció General de Protecció Civil del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya, la Subdirecció General de Programes de Protecció Civil, el Servei Territorial de Carreteres de Barcelona, el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, la Direcció General de Comerç del Departament d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, la Gerència de Serveis d'Infraestructures Viàries i Mobilitat de la Diputació de Barcelona, la Demarcació de Carreteres de l'Estat a Catalunya del Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, l'Administrador d'Infraestructures Ferroviàries, ADIF, del Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, l'Àrea de Territori i Sostenibilitat de la Diputació de Barcelona, Serveis Territorials a Barcelona del Departament de Cultura, la Subdirecció General de Biodiversitat i Medi Natural, la Subdirecció General de Prevenció i Control de Contaminació Atmosfèrica, els Serveis Territorials a Barcelona del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, el Consorci Besòs Tordera, l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, el Consell Comarcal del Vallès Oriental, l'Autoritat del Transport Metropolità, DEPANA, la Lliga de la Defensa del Patrimoni Natural, ADENC, Associació per la Defensa i Estudi de la Natura. En setè lloc, notificar l'acord d'aprovació inicial a les companyies de serveis següents, Endesa, Gas Natural, Telefònica i Sorea. En vuitè lloc, concedir audiència a l'Ajuntament de Cardedeu en el marc del tràmit d'informació pública i de conformitat amb l'article 85.7, al limitar l'àmbit de la modificació amb aquest terme municipal, atès que la modificació qualifica de vial l'accés al sector que es porta a terme des de la carretera BB-5105. Novè, notificar aquests acords a la mercantil Inmonau i a la Junta de Compensació del Pla Parcial SPI 3 Can Massaguer de la Roca del Vallès. I, en desè lloc, notificar aquests acords a l'Àrea de Territori i Sostenibilitat d'aquesta corporació. Moltes gràcies. No sé, algú vol prendre la paraula? Ningú? Bé, doncs jo només per fer també amb l'agraïment aquest que hem dit, hem de dir que és un altre d'aquests temes que arribem a fer una aprovació inicial avui, a portar-ho a aprovació si s'escau, evidentment, que en aquest temps hi ha hagut doncs diferents regidors, però sobretot dos, el Francisco García Lorenzana i ara el Xavier de l'Ullar, que ho han tirat endavant amb els tècnics de la casa, però que ens hem trobat en aquesta situació, no? Hi ha hagut també una dilatació, diguem-ne, un temps bastant important entre l'abans del pla i el dia d'avui. Aquí hi ha hagut diferents necessitats de parlar amb la Comissió d'Urbanisme de la Generalitat també per desencallar diferents temes, no? Perquè, bé, en aquest sentit
estem intentant arreglar uns problemes de fa 25 anys enrere i no és senzill l'any 2020 arreglar una cosa que començava a l'any 95. No? També en aquí també hem tingut unes esferes, diguem-ne, amb això que us deia de la comissió per part de la Generalitat, no? Del Departament de Territori, que no hem rebut alguna d'aquestes informacions que se'ls havia demanat i, per tant, avui el que fem és fer aquesta també demanda d'aquest informe. No? Jo crec que és una feina importantíssima intentar doncs, resoldre aquest sector que es va anar embolicant fa uns quants anys i que ara estem amb la disponibilitat, diguem-ne, d'arreglar-ho. És una, repeteixo, una feinada tècnica brutal també, com deia abans el regidor García Lorenzana, i que compartim aquesta anàlisi. No? Una feinada que avui, amb aquesta aprovació inicial, doncs, si s'escau, doncs esperem que ja, com deia abans, no? Fem un pas i que ja, això ja no tingui aturador. No sé si algú vol comentar alguna cosa més. Ningú? Doncs passaríem a votació. L'aprovació, si s'escau. Yolanda Guarino, sí. Xavier del Villar, sí. José Moreno, sí. Albert Bassa, sí. Aino Herrera, sí. Carlos Fernández, sí. Emilia Sánchez Cortés, sí. Paco García, sí. Dani Martín, sí. Carlos Marín, sí. Raquel, ara et tocaria tu. Sí, Raquel, ara va sí. Jordi Bacardit, sí. Laura Albreda Estapé, sí. Dani Vall, sí. Marta Pujol, sí. Albert Gil, sí. Aprovat per 15 vots favorables i una abstenció i tenint present que la senyora Anna Raimí no ha participat en la votació. Gràcies. El tercer punt de l'ordre del dia seria l'aprovació de l'avanç del planejament de la modificació puntual del text refós del Pla General d'Ordenació Urbana en l'àmbit situat al carrer Torres i Bages i al carrer Montblanc i Espronceda, la UA20. Té la paraula el regidor d'Urbanisme, el Xavier del Villar. Gràcies, senyor alcalde. Bé, tal com s'ha comentat abans, és un altre d'aquests temes que porta molt temps a la casa i que hi hem estat treballant des de diferents governs o diferents regidors en tot aquest temps i que tornem a una miqueta al que dèiem abans, que la feina tècnica i jurídica ha sigut també bestial per intentar donar-li una solució. El que portem ara és un avanç d'una modificació puntual de la UA20 per situar-nos i per entendre'ns si tiréssim carrer Espronceda dalt a dalt de tot, quan fem aquella pujada tan bèstia on hi ha les escales, abans d'arribar a Campanes amb Esquerra, doncs és un sector que hi ha aquí. Aquesta modificació és fruit de la nul·litat decretada per una sentència judicial del 2007 de la modificació puntual de Maiols-Campanes. Aquesta modificació delimitava amb algunes unitats d'actuació, amb algunes UAs, i d'entre elles aquesta que tenim avui a sobre de la taula. El fet és que el procés de desenvolupament d'aquesta unitat d'actuació va finalitzar abans de que es declarés aquesta nul·litat. És a dir, es va desenvolupar, es va urbanitzar, es va fer tot abans de que arribés aquesta nul·litat de modificació puntual. A conseqüència d'aquesta nul·litat i en virtut del principi de jerarquia, el que fa, o sigui, el Pla de Millora Urbana, el PMU, que la va desenvolupar, queda viciat. I el desenvolupament urbanístic de la unitat no té cap suport en cap instrument de planejament vigent. Ens trobem que això que deia ara, tot i que es va desenvolupar aquesta unitat
mitjançant la seva urbanització, parcel·lació, etc etc, i es va complir amb les obligacions que marcava la norma, la llei, el marc normatiu d'aplicació, la classificació del sòl no es correspon amb la realitat física que trobem ara mateix en aquest emplaçament. Perdó, no ho sé, miro cap allà perquè és que ho tinc a la finestra allà. Després de consultar-ho amb la Comissió Territorial d'Urbanisme a Barcelona, el que pretén aquesta modificació és adequar la classificació d'aquest sòl a la realitat, el que tenim. O sigui, ara mateix podem passejar per allà i veiem que hi ha una realitat que està fet. I més prenent en consideració que el caràcter del sòl urbà té un caràcter reglat de conformitat amb la llei d'urbanisme de Catalunya. Simultàniament o paral·lelament de les consultes que es van anar fent amb la OTA, que també ha sortit en el punt anterior, la OTA és l'Oficina Territorial d'Avaluació Ambiental, d'Acció i Avaluació Ambiental. Ens van indicar doncs, que s'havia de sotmetre la modificació puntual a una avaluació ambiental estratègica simplificada. Per tant, és el motiu pel qual aprovem, o sigui, portem aprovació i que requereix que tramitem aquest avanç de modificació per donar compliment a aquesta petició que ens va fer la OTA. Per no entrar, com abans, he intentat fer una explicació una miqueta senzilla i d'estar per casa perquè ens entenguem, perquè a nivell tècnic i jurídic és molt complex. Si els sembla, també llegeixo els acords de l'aprovació. En primer lloc, aprovar l'avanç de la modificació puntual del Pla General d'Ordenació de la Roca del Vallès en l'àmbit situat al final del carrer Torres i Bages, entre els carrers Montblanc i Espronceda, redactat pel senyor Gabriel Medina Espigares com a arquitecte, l'Anna Savalls Nadal com a advocada i amb la col·laboració de la senyora Natàlia Alvaredo López, que és arquitecta. En segon lloc, sotmetre informació pública pel termini d'un mes mitjançant la publicació dels acords adoptats per al tauler d'edicte de la corporació a la web municipal, al butlletí municipal de la província de Barcelona i a un dels diaris de més difusió de l'àmbit del municipi. Tercer lloc, transmetre la documentació de l'avanç de la modificació puntual a l'Oficina Territorial d'Acció i Avaluació Ambiental de Barcelona, l'OTA. En quart lloc, notificar aquests acords als interessats. I en cinquè lloc, notificar aquests acords a l'àrea de territori i sostenibilitat. Perdó, i sostenibilitat. Gràcies. No sé si algú vol fer algun comentari. Cap comentari? Doncs res. Passem a votació, l'aprovació, si s'escau. Yolanda Guarino, sí. Xavier del Villar, sí. Roser Moreno, sí. Albert Bassa, sí. Aino Herrera, sí. Carlos Fernández, sí. Emilia Sánchez Cortés, sí. Paco García, sí. Dani Martín, sí. Marín, sí. Arraimí, sí. Raquel Lacó, sí. Jordi Bacardit, sí. Laura Álvarez Tapé, sí. Dani Vall, sí. Marta Pujol, sí. Albert Gil, sí. Aprovat per unanimitat. Bé, doncs aquests eren els punts que portàvem avui en aquest ple extraordinari urgent. Agrair a tothom doncs, la possibilitat de fer aquest ple que, com us dèiem, era la necessitat de poder aprovar aquestes coses si era possible i després doncs, tenir aquest termini de publicació que ja comptés amb aquest mes d'agost, que aquesta vegada sí que compta per terminis. També agrair doncs, a tot el sentit del vot i la bona voluntat de tots i totes. A part de tot, aquí es veu que quan són coses de passat que van ser i ara són present i d'aquí pocs s'han de ser el futur del municipi, doncs som capaços de veure-ho molt, molt similar tot. De fet, entre avui i el dijous passat, diria que quasi tot es va aprovar per unanimitat
i les coses que no va ser per alguna abstenció, en cap vot contrari i en aquesta situació. Moltíssimes gràcies a tothom. Gràcies per assistir. Perdó, la Marta Pujol em demana la paraula, disculpeu. Només és un... Abans de... Quan acabem el ple, no marxeu, que us he de comentar una cosa del compte general. Només era això, que no marxi ningú quan l'alcalde doni per finalitzat el ple. D'acord, doncs nosaltres ara donarem per finalitzat el ple, pararem la gravació, ens quedem un moment, escoltem el que ens diu la Marta i després farem un apunt d'una cosa que volem comentar. Els que ja sabem ens quedem i els altres... ja podeu començar a desconnectar durant uns dies dels plens municipals, que tingueu unes bones vacances, els que en pugueu fer, amb precaució, gaudiu-ne i ens veiem. Fem això, finalitzem ja aquí el plenari de cara a la ciutadania i ens quedem un momentet tothom, sisplau. Moltíssimes gràcies. Espera, Marta.